perquè aquí no et diré que ha estat una estratègia de publicitat o poder publicar a la meva pàgina web. No, és una cosa molt més bàsica i que segurament et sorprendrà. Hola, com estàs? Et dono la benvinguda a un nou episodi de Comunicació Estratègica, el podcast on parlem sobre comunicació i màrqueting perquè puguis millorar setmana a setmana la teva comunicació i puguis arribar als clients que estàs buscant. Jo soc la Rosa Cols i la veritat és que ja gairebé faré una setmana del taller en directe que vam fer. Quina passada! Més de 50 persones que vau estar en directe. Que guai! Moltíssimes gràcies a totes les persones que vau ser-hi i també totes les persones que sé que mirareu o que heu vist ja la gravació del taller. Espero que us sigui super útil. Bé, avui volia fer un episodi una mica especial, una mica diferent i m'agradaria obrir-me el canal i explicar-te què és el que més m'ha ajudat a créixer durant tots aquests anys, tant en la comunicació com en el meu negoci, i que potser no és el que t'esperes. Perquè aquí no et diré que ha estat una estratègia de publicitat o poder publicar a la meva pàgina web. No, és una cosa molt més bàsica i que segurament et sorprendrà. Però abans m'agradaria recordar-te que la brúixola digital ja és una realitat, les portes ja estan obertes i, a més, si estàs escoltant aquest podcast abans del 28 de febrer, pots apuntar-t'hi en condicions especials. Tens tota la informació en la descripció del podcast per si t'hi vols apuntar i aprofitar-les. I ara sí, comencem. Què és el que més m'ha ajudat a créixer? Bé, la veritat és que aquí faig una mica de reflexió amb mi mateixa, mirant aquests anys que porto emprenent. Ja des del 2021, que és el típic que en el 2021 jo pensava, uau, ja ho estic fent molt tard. Potser tu també estàs pensant en emprendre ara o en començar a comunicar el 2025, que estem ara, i penses, uau, és que ja és molt tard. La veritat és que mai és tard per començar, així que si t'estàs plantejant començar a comunicar però et fa por haver arribat massa tard, doncs ni molt menys. De fet, és un molt bon moment perquè la majoria de persones ja estem acostumats a les formacions digitals, a la comunicació digital. Ja tenim hàbits digitals molt més per la mà, així que és un molt bon moment per començar a comunicar en digital si t'ho estaves plantejant. És més, ara mateix, tal com deia una clienta fa una estona a consultoria que n'hem estat parlant, em deia, és que ara veig que és necessari, és pràcticament obligatori estar online. Doncs sí, jo et recomano que si encara no tens una presència digital ben treballada, si encara no estàs aprofitant la comunicació, que ho comencis a fer des de ja. La veritat és que en tots aquests anys, una de les coses que més m'ha ajudat a créixer és el següent. Tenir un grup de persones amb qui recolzar-me. Doncs sí, així de senzill. Tenir una comunitat amb qui poder parlar sobre idees, poder inspirar-me amb les coses que fan, poder compartir quins són aquests errors, aquests reptes que potser han comès i jo també compartir els meus perquè aquestes altres persones també en puguin aprendre. I aquí no em refereixo a estar en una comunitat de 120, 150 persones, 300, ja m'entens, sinó que em refereixo a tenir un grup de persones petit i que realment ens puguem recolzar entre nosaltres. T'estic parlant de grups de menys de 20 persones o inclús amb grups de molta confiança de 3-4 persones. El teu grup, que se'n sol dir de Mastermind, és a dir, un grup de persones en qui puguis compartir les teves inquietuds, en què puguis compartir les teves idees, les teves accions, el com està anant el que estàs implementant, perquè sempre t'ajuda a tenir una perspectiva i una altra manera de veure-ho que potser quan tu estàs sol o sola et costa una miqueta més. La veritat és que al llarg dels anys he anat canviant aquest grup. Al principi vaig començar amb una membresia on hi havia altres persones que estaven començant a emprendre. Després vaig anar saltant amb un altre grup d'una formació amb qui vaig estar i ara actualment tinc un grupet de persones de molta confiança que entre nosaltres fem pinya. És normal que potser al principi et costi trobar-les, però jo t'animo a que sobretot busquis a persones que estiguin en un punt similar a tu o inclús una miqueta més per endavant. Per exemple, si estàs començant a emprendre, doncs que vagis en un grup on hi hagi persones que ja han emprès i ja han començat a superar aquests primers passos. Però potser encara no estan pensant en delegar o en fer llançaments, sinó que estan començant també una nova etapa que va una miqueta més per endavant. I si ja fa temps que estàs comunicant o que estàs emprenent, doncs igual que puguis trobar un grup de persones que també estiguin en aquest mateix punt, perquè al final les interaccions seran molt més riques, tant per tu com per a les altres persones. A més, també una altra cosa que m'ha ajudat a créixer és tenir inspiració constant, buscar constantment noves idees per poder experimentar i per poder anar modelant els meus serveis, per poder-los anar millorant i perquè d'aquesta manera també pugui estar més a prop de la meva comunitat. I com trobo aquestes noves idees? Doncs ho trobo, per exemple, anant a formacions que m'alimenten,
amb tallers, també investigant els meus competidors o referents d'altres països. Moltes vegades també se m'acudeixen parlant directament amb aquestes persones a qui estic acompanyant, preguntant-los: «Ei, trobes a faltar alguna cosa? T'agradaria que milloréssim algun aspecte?» Donen feedback del meu servei. I moltes vegades també simplement caminant per la muntanya, cada cop i volta se m'acudeix una cosa que puc implementar, ho provo i si funciona, doncs es queda. I si no funciona, doncs ho trec. Una altra cosa que per mi ha estat molt important és tenir recursos sempre a mà per poder estalviar-me temps. I és que algunes setmanes, encara que vulguis ser constant amb la comunicació, doncs potser estàs menys inspirat o menys inspirada, no acabes de trobar el fil conductor, no saps com enfocar-ho, però poder tenir com recursos a mà per poder estirar el fil, em refereixo a idees de contingut o a estructures ja pensades, m'ajuda a desbloquejar-me i poder continuar sent constant en la meva comunicació, cosa que és superimportant per poder continuar creixent i sobretot per tenir aquesta connexió amb la meva comunitat, amb tu. En resum, les 3 coses que més m'han ajudat a créixer són tenir un grup de persones amb qui recolzar-me, tenir inspiració constant i noves idees, buscant noves maneres de millorar els meus serveis, noves maneres de comunicar i també tenir recursos a mà per estalviar temps. Per aquestes setmanes que potser em costen una mica més. Si t'ha ressonat tot això i t'agradaria millorar la teva comunicació, justament això és el que trobaràs a la brúixola digital, perquè al final jo he creat la brúixola digital pensant en què és el que necessites perquè realment puguis créixer gràcies a la comunicació estratègica. A la brúixola digital trobaràs tallers mensuals i els seus recursos que anirem afegint a mesura que els treballem sobre comunicació, màrqueting, sobre com estalviar temps a l'hora de comunicar, sobre noves estratègies que pots implementar, sobre bàsics també que a vegades va bé poder-los recordar i poder tornar a mirar la nostra estratègia per veure què podem millorar. Per altre costat, també trobaràs el pla de continguts, amb idees de contingut noves cada mes per saber com enfocar la teva estratègia a Instagram, LinkedIn, email marketing i allà on comuniquis, perquè al final són idees que pots adaptar perfectament a diferents canals de comunicació. A més, tindràs el meu suport a través de la bústia de consultes, una bústia on podràs consultar-me dubtes sobre màrqueting, podràs consultar-me idees que tinguis per poder tenir el meu feedback personalitzat i sobretot tindràs accés a la meva expertesa en el camp del màrqueting i la comunicació perquè no tinguis cap dubte sobre aquesta àrea. I el més important és que també tindràs la comunitat en català per donar-nos suport i créixer tots junts. Així que, si vols fer créixer el teu negoci a través de la comunicació i el màrqueting, ja saps, t'espero a la brúixola digital. I com et comentava al principi, fins al 28 de febrer, com que estem inaugurant la brúixola digital, pots accedir-hi amb algunes condicions especials que podràs mantenir per sempre. I fins aquí el podcast d'avui. Gràcies per escoltar-me una setmana més i ens veiem la setmana que ve o ens veiem directament a la brúixola digital.